De cada vegada més es vol que els responsables de bars, discoteques i sales de festa col·laborin en la lluita contra el tràfic de droga. Es tracta de donar avís a la policia quan detectin qualcú que pot estar venent substàncies tòxiques en els seus locals. El delegat del govern diu que hi ha més conscienciació i avui precisament s'ha reunit no només amb els màxims responsables, ara ho veurem, de la Guàrdia Civil i la Policia, Seguretat i Salut de l'administració, sinó també i sobretot amb el de l'Associació d'Empreses de Sales de Festa, Discoteques i Similars. Per cert, li han demanat que hi hagi més control de tràfic de droga a les zones de botellot. No hi pugui haver persones que s'aprofitin d'aquestes concentracions de joves per intentar vendre-li droga, no? Per tant, és una suggerència que hem acollit de forma positiva i és la que donaran resposta.